La taxa de natalitat a Cardedeu ha disminuït en els últims anys. Segons dades de l'Ajuntament, el 2009 van registrar-se 265 naixements a la vila. La xifra ha anat disminuint fins als 205 de l'any passat. El que veiem és que la tendència des de l'any 2000 era que els naixements anessin creixent. De fet, això ha anat augmentant fins més o menys l'any, bueno, no, fins l'any 2008, just que és quan, amb l'arribada de la crisi, doncs la taxa de natalitat veiem que comença a baixar. El 2011 fa un repunt, però bueno, és poc important. I el 2012 i 2013 segueixen baixant els naixements. Les famílies immigrants acostumen a tenir més fills que les autòctones. El fet que amb la crisi les persones migrades estiguin retornant als seus països d'origen és un dels factors que explica la davallada dels naixements. I a més això va relacionat amb que amb el fet de que el mercat laboral està en crisi profundament, les feines més masculinitzades són les que han patit un atac més directe, com la construcció o la indústria, i llavors moltes vegades es queden les dones soles a treballar aquí mentre el seu marit i els fills tornen al país d'origen, perquè elles sí que poden trobar un lloc de feina aquí al sector serveis, sobretot amb el tema de la cura de les persones. A tot Catalunya els naixements han disminuït més d'un 10% en els darrers 4 anys.